La d'avui és una altra, farà una visió més panoràmica del personatge. Quan vam preparar el programa ja us dèiem que en Frederic Porta era doctorant, actualment ja dono testimoni perquè vaig assistir en línia a la lectura de la seva tesi doctoral i vaig assistir també als comentaris ben joiosos de tot el grup de tribunal que ens va explicar o ens va fer veure la bondat de les seves recerques. Ell ens parlarà d'una visió més global del personatge. I aquesta visió més global del personatge ens permetrà comprendre, si més no, una mica més qui representava Batista i Roca. Veurà unes imatges com aquesta que tenim ara en pantalla de diferents etapes de la seva vida a través d'imatges, que és una mostra també molt interessant. Jo, sense cap altre comentari més, doncs permeto donar la paraula a en Frederic Porta, que realment, per la seva joventut i la seva obra, tindrà molt a dir amb el futur de la nostra historiografia contemporània. Frederic, endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Jo he de dir que vaig conèixer el Jordi fa uns quants anys ja, però ens vam retrobar, ara deu fer gairebé un any, amb motiu de la tesi. Jo sabia que el Jordi l'havia conegut en Batista, no sabia que havia estat a casa seva, i vam estar xerrant sobre la seva estada a Cambridge i em va il·lustrar una mica el personatge d'una altra manera, una mica. I res, quan em va dir que es feia unes jornades en honor de Batista i Roca, no vaig poder dir que no. I jo presentaré més aviat. No he pogut mirar les conferències dels altres ponents encara perquè no estan penjades, però sí que sé més o menys per on han anat i intentaré no trepitjar-los i que es complementin totes una mica. Com ha dit el Jordi, jo he estudiat durant el darrer any i mig la figura de Batista i Roca i ha sigut el tema de la meva tesi doctoral i he pogut mirar les seves cartes, les seves fotografies, pràcticament tot sobre el personatge. I aquí res, explicaré una mica per sobre els temes principals de la seva vida i al final, doncs, si algú vol fer preguntes o intervencions i dir alguna cosa que m'hagi deixat o que aprofundeixi sobre algun tema en concret, doncs només ho ha de dir. Batista és interessant perquè neix el 1895, que és l'any que comença la Guerra d'Independència de Cuba, i ell sempre recordava que havia nascut un 23 de juny quan sortien els coets de Sant Joan. Això és una cosa que sempre va recordar, que m'ho comentava el Jordi Miravet, i va morir el 1978, que és l'any de la Constitució espanyola vigent. O sigui, la vida de Batista està emmarcada entre dos grans anys o anys importants que donen començament a canvis al nivell espanyol, però també a nivell català. Llavors, jo el que intentaré fer és explicar una mica una idea general de la vida de Batista, de quan era petit a quan va morir l'any 1978. Aquesta, la fotografia de l'esquerra, és la primera de la qual es té constància de Batista, dels anys d'estudiant, més o menys 1913, i l'última és un Batista il·lusionat, però ja vell, acabat de tornar de l'exili el 1977. Batista i Roca va néixer a Barcelona el 1895 i va créixer durant els anys en què el catalanisme va passar de ser un moviment de quatre gats al moviment hegemònic a Catalunya. I va començar a ocupar les institucions i a crear-ne de noves, com la Mancomunitat. Realment la seva vida el que dona és una visió, diguem, una mica diferent de la història de Catalunya al segle XX. Ell va néixer a una família de la burgesia comercial. No sé exactament si era la més rica dedicada al comerç de peix, però una de les més riques. Es va poder permetre una educació privada, de la qual no han quedat registres perquè va ser que tots els expedients van ser cremats pels anarquistes el 36, els jesuïtes de Casp, i va poder estudiar a la universitat, va poder estudiar a Oxford, que ara hi entraré, i va poder tenir una formació molt important o molt àmplia per la seva edat. Aquí hi ha unes quantes imatges de la Barcelona de principis de segle, una figura clau com és Prat de la Riba i de la Mancomunitat, que són els anys en què Batista
deixa de ser un nen i comença a militar. Batista va viure tota la vida, vull dir, va començar la vida vivint al barri del Born, primer al carrer del Comerç i després al carrer Princesa. Quan Barcelona, amb prou feines, havia sortit, havia començat a expandir-se enllà de la Ciutat Vella. La seva família va preferir quedar-se al nucli antic de la ciutat. Altres famílies de la burgesia van preferir crear o construir els seus propis edificis a l'Eixample, que aleshores s'estava omplint, i he marcat, no sé si ho veuen, amb groc els punts de les dues cases on va viure Batista. La fotografia de dalt és al barri del Born, una estampa típica, i la de baix és els jesuïtes de Casp, que és on va estudiar. La família vivia al Born perquè tenia el mercat a prop i es dedicava al comerç, tenien uns quants magatzems i unes quantes propietats i movien milers de tones de mercaderia cada dia. I això és important perquè la provinença de Batista, d'una família burgesa, li permet dedicar-se de ple primer a l'activitat acadèmica i després a l'activitat política, almenys fins al 1939, que és quan entren els franquistes i ja hi arribarem, però això li dona una llibertat a l'hora de dir el que pensa i actuar sempre en benefici de les seves pròpies idees, que és remarcable. I ho anirem veient. Batista comença a militar l'any 1912, amb 17 anys, no se sap exactament en quin moment, però més o menys cap a l'estiu, a la Unió Catalanista. La Unió Catalanista havia estat el gran pal de paller del catalanisme a partir de 1891, però el 1912 ja era com una mena de fòssil. No gens menys, sota l'aixopluc d'aquestes sigles, s'hi havia desenvolupat el primer separatisme català, és a dir, sota les sigles de la Unió Catalanista, diferents grups, diferents publicacions de curta durada, grups que es formen i es desfan, que entren a escoltar conferències a l'Ateneu Barcelonès o a escoltar què diu el doctor Martí Julià, que és el patriarca d'aquest moviment, havien començat a desenvolupar a partir de les idees del federalisme intransigent, de Valentí Almirall, una ideologia pròpia, amb uns símbols, amb unes idees. El 1912 no estava del tot consolidada, aquesta ideologia. Faltava que arribés l'aixecament de Pasqua de 1916 i certs canvis en el desenvolupament del règim de la restauració perquè s'acabés de madurar, però el 1912 el moviment ja tenia la seva bandera, l'estelada, ja tenia algunes idees i ja tenia les seves figures. Doncs Batista, el 1912, entra en aquests ambients, és on rep la seva formació, a través del seu oncle, Josep Maria Roca. Josep Maria Roca havia estat un dels prohoms del catalanisme i encara ho era en aquell moment, i és un dels que li va inculcar les idees tan fermament catalanistes que tenia Batista. Es veu que l'oncle ja era tan radicalment catalanista que en alguns moments vorejava el separatisme. I sempre li deia a Batista, que se'n recordarà tota la vida, que Catalunya se salvarà o triomfarà a pesar dels catalans. També hi ha una anècdota molt interessant sobre el catalanisme de Batista, que és quan era petit, tenia 4 o 5 anys i vivia al carrer del Comerç. Quan sortia per una banda del balcó, veia edificis baixos i de l'altra, quan sortia a l'altra banda de la casa, veia edificis alts. I això li preguntava al seu pare que per què era així, que perquè en una banda del barri hi havia edificis baixos i en una altra eren tots alts, i el pare li deia que era per la Ciutadella, que antigament hi havia hagut una Ciutadella i que es feia servir per bombardar la ciutat en cas de necessitat. I al jove Josep Maria Batista i Roca li sorprenia que algú pogués bombardejar els pobres catalans. I això va ser un record que va portar tota la vida i que el va impactar profundament. Llavors, el 1912, comença a moure's en aquests ambients. Allà coneix a Daniel Cardona i Civit i a tots els que després van ser històrics del separatisme. El 1914 comença a escriure els seus primers articles a la revista Renaixement, que és l'òrgan del separatisme de la Unió Catalanista en aquells moments, i és un any important perquè és l'any d'esclat de la Gran Guerra. A Batista l'esclat de la Gran Guerra l'agafa a la Universitat d'Oxford, on el van enviar els seus pares perquè aprengués anglès, i no va poder acabar la seva estada, els mesos que pretenia estar aprenent anglès, perquè van començar a fer lleves i la universitat va aturar el seu funcionament normal. En tornar, després de veure probablement en acció els Boy Scouts, va decidir unir-se a l'excursionisme català
i ella va començar a tenir un paper creixentment important que es consolida sobretot a finals dels anys 20 i després hi arribarem. En tornar, però, se centra totalment en els estudis acadèmics, funda amb el seu professor universitari Tomàs Carreras Artau l'Arxiu d'Etnografia i Folklore de Catalunya, que el mantindrà ocupat pràcticament fins a la dictadura de Primo de Rivera, i l'Arxiu d'Etnografia i Folklore és un arxiu, el primer del seu tipus, que se centrava en estudiar científicament, a la manera dels noucentistes, racionalment, amb criteris d'ordre, etc., tot el que romania del món previ a la modernitat, és a dir, de totes aquelles coses, tots aquells contes, cançons, faules que encara conservaven els catalans de les muntanyes, i el que es va dedicar a fer durant uns quants anys va ser crear qüestionaris, articles, fer estudis com els que apareixen en pantalla, que en resum són recerques etnogràfiques, és a dir, entendre el substrat folclòric i etnogràfic de Catalunya, que estava, de fet, desapareguent. O sigui, que s'estudi a principis del 20 no té... El motiu principal és que estava desapareixent i realment ara no queda res gairebé del... Però en aquella època, jo pels materials que he anat consultant, aquests els vaig poder comprar i tot. És una passada, les rondalles que explicava la gent que vivia en valls aïllades, les cançons que cantaven, rituals fins i tot per tenir millors collites, coses molt estranyes que em semblen molt llunyanes i que als anys 10 encara eren ben present, la manera de vestir completament diferent de cada comarca, etc. I que això, amb la uniformització de la modernitat, ha desaparegut. Batista li encanta això, s'hi centra durant 8 anys i la veritat és que es nota que li interessa perquè deixa la militància política. Batista del 1915 al 1923 no fa altra cosa que formar-se i treballar a l'Arxiu d'Etnografia i Folklore de Catalunya. Té l'oportunitat també, gràcies a la família, un cop acaba els estudis, el 1919, d'anar-se'n a la Universitat d'Oxford un altre cop per estudiar antropologia i també fa una estada a la Universitat de Berlín. D'aquestes dues estades, que les recorda el seu currículum, no hi ha gairebé informació. També és un moment en què, acabada la Gran Guerra, els combats han passat de les trinxeres a les ciutats i la Universitat de Berlín, per exemple, és testimoni de combats i tota la documentació que hi podria haver hagut també s'ha perdut. I res, Batista després torna. Sí que està relacionat amb diferents associacions a través de la Universitat de Barcelona, com l'Associació Protectora de l'Ensenyança Catalana, que també l'ha estudiat en Lluís Duran. Ja veiem si em deixo alguna altra cosa dels anys 10. No, val. I res, Batista està relacionat amb Nostra Parla, etc. Això que he comentat abans, que havia dit a la Universitat d'Oxford, estudia allà, estudia a la Universitat de Berlín i veu l'Europa transformada pels tractats de pau de 1919 i per la Gran Guerra. Haver estudiat a 3 universitats diferents, la de Barcelona, la de Berlín, que ara es diu von Humboldt, i la d'Oxford, li dona una formació que és de les més punteres, de les millors de l'Europa del moment. És un dels primers antropòlegs realment que hi ha a Espanya i un dels primers de Catalunya. D'aquí que l'Arxiu d'Etnografia i Folklore fos pioner en el seu àmbit. I una altra cosa que no he pogut aclarir en quin moment es produeix, però ja, diguem, tot el tema occità, que a més un del públic li sonarà. Aquí he de fer un incís per explicar-ho ben bé, perquè ja s'ha de fer a través d'un llibre que va sortir fa 15 anys, que és el d'August Rafanell. August Rafanell, el seu llibre, que és una obra monumental, que li va costar, no sé si dècades fins i tot, d'elaborar, ressegueix, té 1.500 pàgines, ressegueix la idea que la llengua catalana i l'occitana són la mateixa, d'ençà el romanticisme i fins a 1934. Realment el que va passar és que els intel·lectuals a principis del XIX, amb totes les idees del romanticisme, de trobar les arrels de la pàtria en el món medieval, els intel·lectuals es van adonar que el món català-occità, a banda i banda del Pirineu, havia desaparegut amb la batalla de Muret de 1913, amb Pere I, que havia mort en batalla, i les pretensions ultrapirinenques del
del comtat de Barcelona s'havien aturat. És per això que Jaume I gira la mirada cap al sud i conquereix Mallorca i el País Valencià, però fins aleshores Catalunya havia mirat més aviat enllà dels Pirineus. Llavors, a principis del segle XIX, amb el romanticisme, hi ha tot un seguit dels principals intel·lectuals del moment. Aquí tinc un exemple, això ja és més endavant, però aquí hi ha Víctor Balaguer, hi ha Frederic Mistral, l'occità, hi ha Teodor Llorente, el valencià, intenten crear un marc alternatiu a l'estat espanyol i a l'estat francès en base a la cultura aquesta catalana-occitana. Fins en aquell moment, la major part d'aquests intel·lectuals consideren que el català i l'occità són dialectes de la mateixa llengua, és a dir, per això parlen de llengua llemosina. Aquesta idea perviu, continua viva, es va transmetent, hi ha moments en què no es pot expressar per la situació internacional, per exemple, durant la Gran Guerra, com el catalanisme progressista, diguem, es fa aliadòfil, no es pot anar contra França, no es pot dir hi ha un tros de França que no és ben bé francès, sinó que és occità, i aquestes reivindicacions es congelen, i la idea va avançant i es va transmetent d'intel·lectual en intel·lectual a través de les famílies, a través dels grups. Jo aposto que va ser l'oncle de Batista qui li va transmetre aquesta idea catalano-occitana i que li va inculcar. I va ser, és clau per entendre la vida de Batista a nivell polític. Aquesta imatge és del 1868, ara per ensenyar una mica la continuïtat m'avanço una mica en el temps, i aquesta és una imatge de 1932, hi ha Ventura Gasol, conseller de Cultura de la Generalitat, hi ha Lluís Alibert i Pompeu Fabra, que són els normalitzadors respectivament de la llengua occitana i catalana, hi ha Francesc Macià, el centre de la fotografia, i hi ha Josep Carbonell, que era amic de Batista i impulsor de les relacions catalano-occitanes. Realment hi ha una continuïtat de 1830-40 fins a gairebé l'actualitat, es podria dir. És una idea que neix al romanticisme però que encara està viva. Batista, a finals dels anys 10, torna a la seva vida, està centrat en els estudis, en formar-se, en fer excursions per Catalunya, mirant quines característiques etnogràfiques o folclòriques té cada comarca, amb l'abast és limitat perquè els fons que li donen a la Mancomunitat no són gaire importants. Llavors el sorprèn la dictadura, el cop d'estat de Primo de Rivera. S'ha de dir que el catalanisme conservador inicialment dona suport al cop d'estat. Puig i Cadafalch acompanya Miguel Primo de Rivera, que és el capità general de Catalunya, al tren perquè vagi cap a Madrid. El catalanisme conservador el que espera és que el cirurgià de ferro aconsegueixi calmar la conflictivitat social desbordada després de la Gran Guerra, de la Revolució Bolxevic, del Bienio Rosso a Itàlia, de la Revolució Espartaquista alemanya, és un context convuls. El que espera el catalanisme conservador és, una, que s'aturi la conflictivitat social amb l'exèrcit, si fa falta, i dues, que es reformi l'estructura de l'estat espanyol per encabir-hi una autonomia catalana més gran. Això havia estat el gran tema de la campanya per l'autonomia de 1919, però el 1923 el cop d'estat es gira en contra dels catalanistes i el 1924 ja mostra que el règim de Primo de Rivera serà furibundament anticatalanista, prohibirà els símbols, etc. Aquest canvi de règim, perquè el règim de la restauració ja no donava més de si, produeix en Batista un canvi molt important. Diguem que li xoca i el marcarà profundament. Batista creu que hi ha un problema amb l'òptica que ha obtingut de l'anàlisi psicològic i etnogràfic dels catalans, creu que hi ha un problema en el caràcter dels catalans. Com pot ser que un poble que ha estat sortint al carrer durant uns quants mesos reivindicant l'autonomia, que ha estat durant 20 anys picant pedra perquè el catalanisme pogués crear les seves pròpies institucions i Catalunya pogués recuperar una mica la seva personalitat perduda a partir de 1714, però sobretot amb les centralitzacions del segle XIX, com pot ser que en 4 anys es passi de reclamar l'autonomia activament a que ningú mogui un dit després de la instauració d'una dictadura que persegueix els principals símbols d'aquest moviment del catalanisme. Aleshores, Batista abandona, deixa la ploma, deixa els qüestionaris, deixa les excursions i es centra completament en organitzar la clandestinitat nacionalista. Tot i que és professor a la Universitat de Barcelona, tampoc sabem exactament
quin paper hi va tenir en organitzar la clandestinitat allà, doncs Batista entra en contacte amb persones com Daniel Cardona, amb Cambó, que també financia alguna cosa, segons he trobat en algun llibre, amb Miquel Badia, que va acabar a la presó, o amb el cabdill Francesc Macià, que en aquell moment lidera Estat Català. El capítol que he dedicat a la clandestinitat ha sigut bastant difícil de rastrejar, perquè, clar, el que fa Batista al principi de tot, de la dictadura, és crear una societat secreta. Batista agafa gent que no sé exactament, no crec que es pugui saber gairebé mai, o potser apareix algun dia un document a algun lloc, però en general aquestes coses no se saben mai. Batista crea una organització amb grups de 7 persones que no es coneixen entre elles i que realitzen diverses accions propagandístiques o de suport a presos del catalanisme. O sigui, dels 150 o més presos, perquè van increixent, que hi ha en el moment, se'ls intenta proporcionar menjar perquè els hi falta, que estiguin en contacte amb les famílies, suport jurídic, és com un comitè antirepressió i també s'intenta captar fons a través de concerts o d'obres de teatre amb aquest objectiu de caritat. Això s'hi dedica Batista i el seu grup, que es diu 1640, i tot estan organitzats per garbes i per espigues, una mica com tenir la metàfora dels segadors de 1640 en ment, i també organitza a partir de 1926 un grup que es diu Organització Militar Catalana. Aquí hem de tornar enrere una mica en el temps. El 1922 hi ha una conferència nacional catalana, els joves de la Lliga s'escindeixen, funden Acció Catalana, de retop d'aquesta conferència es crea també Estat Català, neixen separats però la clandestinitat es troben al final, perquè tothom es coneix en aquella època, els més radicals de cada grup, i alguns d'Acció Catalana, estil Foix o Soldevila, funden la Societat d'Estudis Militars el 1922, amb aquesta dèria que els hi ha agafat a molts a Europa, a molts nacionalistes, que la política es fa militarment. El que es fa a la Societat d'Estudis Militars del 22 al 24 més o menys és cursos d'aviació, d'investigar com s'organitzen diferents exèrcits i intentar replicar el model sense institucions a Catalunya. Aquesta organització entra a la clandestinitat, molta gent plega perquè té por de la repressió, i el 25, després del complot de Garraf, molts són detinguts en relació al complot del Garraf, però també per un fet fortuït, que és la descoberta d'un arxiu de l'organització, i el que fa Batista a partir de 1926 és agafar les romanalles d'aquesta Societat d'Estudis Militars i abocar-les a la pràctica. El que fa és agafar un grup de 30 o 40 joves i instruir-los en l'ús de les armes, amb manuals d'infanteria traduïts de l'exèrcit francès i intentar no fer una insurrecció a l'estil dels irlandesos de 1916, sinó tenir, en el moment que es pugui, un exèrcit català, uns oficials que serveixin com a embrió d'unes forces armades de Catalunya. És interessant resseguir com funcionen els ambients de la clandestinitat, perquè és tot com fer una investigació policial. Hi ha documents, hi ha algunes gravacions de gent que se'n recorda, algun article que algú va fer a l'exili, però en general és molt confús i molt fosc. Tothom es coneix, però tothom està a diferents grups. Batista no està ni Acció Catalana ni Estat Català, però es carteja amb Macià. Batista coneix a Cardona, que és d'Estat Català, però després se n'anirà. Tot és un caos, però en el qual tothom es coneix i tothom acaba fent tots els papers. Batista ajuda els del complot del Garraf, que són aquests de la imatge, després que siguin detinguts en fracassar la temptativa contra Alfons XIII, i bàsicament això és el que l'ocupa a finals dels anys 20. Després també funda... S'ha de dir que aquesta òrmica, aquesta organització militar catalana, és, diguem, secreta. La coneixen només els membres, però té una activitat pública. El nucli de Batista, d'intel·lectuals, el que fa és fundar una editorial, per exemple, que és l'editorial Barquino, que encara existeix i que publicava manuals d'excursionisme, fotografia, història medieval, per popularitzar coneixements i intentar crear aquest grup
important de joves que en algun moment poguessin formar part de l'embrió d'un exèrcit. Amb aquest objectiu, Batista també introdueix l'escoltisme a Catalunya, que havia vist funcionar al Regne Unit, i li comença a donar forma. Modernitza també l'excursionisme, del qual ell sempre ha estat part, pensa que era jove, i introdueix totes les coses modernes que veu que funcionen a altres països. També relaciona amb els principals intel·lectuals del noucentisme. Ell també és de la mateixa extracció social, té una gran formació i té amistat amb Capdevila, amb Riba, amb Nicolau d'Olwer, el primer és Casacuberta, l'últim és Capdevila, amb Boix Gimpera, amb Foix, amb Soldevila, amb Josep Maria de Segarra. I tot això culmina amb que el 1928, que això suposo que ho va explicar Lluís Duran a la seva conferència, hi ha el gran debat a les pàgines de La Publicitat, que és el diari d'Acció Catalana, que és què els hi falta als catalans? Per què de 1919 a 1928 hi ha hagut aquest canvi tan important? Per què els catalans s'han deixat instaurar una dictadura sense fer res, més que grups aïllats dels més radicals dins del separatisme? A les pàgines de La Publicitat es produeix un debat que dura anys i en el qual els principals intel·lectuals, els que he esmentat i algun més, comencen a debatre sobre què és més important, si el conreu o el cultiu de la intel·ligència en els joves o del caràcter. Batista sempre opta per la segona opció. El que els hi falta als catalans és el caràcter, la voluntat. Per això, com ja ho va explicar, suposo, Lluís Duran, ho saltaré una mica. Si algú vol que hi aprofundeixi, després que m'ho comenti. Això és el Palestra, que és resultat d'aquests debats, que, com ja ho ha explicat en Lluís Duran, passo al següent. És Batista amb Pompeu Fabra, que va ser el president de Palestra, Batista el secretari general, en excursions. El 1931, unes eleccions que ningú esperava que guanyés, dona la victòria a Esquerra Republicana de Catalunya i el 14 d'abril Macià proclama, Macià que havia estat el capdill del separatisme a la clandestinitat i a l'exili, proclama la República Catalana. Batista se'l crida per la seva fulla de serveis durant la dictadura i se'l fa un dels oficials d'un embrió d'un exèrcit, d'una guàrdia cívica republicana que es crea el 14 d'abril i el 15, però que a partir del 16 i el 17, quan es fa enrere la proclamació i es passa d'una república catalana com a estat a una autonomia dins de la República Espanyola, es deixa córrer. Però Batista havia estat preparant l'embrió d'un exèrcit ja a nivell públic per un estat català. Al final tot això és el dia més trist de la vida de Macià, com va explicar, i també havia estat dels més tristos per la vida de Batista, perquè semblava que s'hagués complert el seu somni i finalment no va ser així. Durant els anys de la República, Batista se centra sobretot en l'activitat a Palestra, entaula relacions amb la pluralitat dels partits polítics, però sobretot amb els sectors del nacionalisme creixent, dirigit per Josep d'Encàs, que és el de la imatge, i els seus escamots. Batista és més d'una idea potser més elitista, més de crear una classe dirigent de joves formats i amb caràcter, que no pas de joves uniformats i que surtin a buscar batussa al carrer. Són dues maneres d'entendre dins del mateix moviment el camí o els objectius, o els mitjans, més aviat. I Batista s'involucra plenament amb D'Encàs el 1934 en el moviment insurreccional de la Generalitat. Tant és així que la nit del 6 d'octubre, el cotxe que passa a revista les tropes que estan formant a plaça Universitat, hi ha Miquel Badia, hi ha Josep d'Encàs i hi ha Josep Maria Batista i Roca, que això és una cosa que no s'ha acabat de calibrar, la presència de Batista als fets d'octubre del 34. Em va fer molta gràcia, quan vaig estudiar el d'Encàs fa 2 anys, trobar la foto que apareix a baix a la imatge, perquè pensava que eren tots uniformats, com els de dalt, que és una desfilada de les Joventuts d'Esquerra Republicana Estat Català el 1933. Quan vaig acolorir la de baix, vaig adonar-me que no eren uniformats, sinó que eren treballadors d'oficina
això sabia que eren el gruix de les forces de xoc del separatisme, doncs em va semblar curiós veure'ls amb les corbates, amb els uniformes que portaven a la feina i formant militarment. Com he explicat, Batista va estar plenament involucrat en el desenvolupament dels fets d'octubre i en la fallida insurrecció de la Generalitat d'aquell any. Del 34 al 36, Batista passa per presó. Quan el treuen per error, com sap que acabaran trobant proves que ell ha estat un dels líders del moviment, doncs decideix anar-se'n a l'exili i no torna fins al 1936. Aprofundeix en els contextos internacionals del nacionalisme català, però la seva activitat és molt minsa. I el 1936, a l'estiu, quan esclata, després del cop d'estat militar, la revolució anarcosindicalista a Catalunya, doncs Batista es veu amenaçat i hi ha dues temptatives d'assassinat. Els anarquistes, les patrulles d'incontrolats, el van a buscar a casa per ser conservador o burgès i l'intenten assassinar. Llavors el que fa Batista és posar-se a recer dels incontrolats al Comissariat de Propaganda de la Generalitat, que dirigia aquest senyor que és Met Miravitlles. Allà realitza diferents tasques, primer com a assessor internacional de tota la propaganda que fa la Generalitat per la guerra i després es va guanyant la confiança del president Companys i el va situant en llocs d'importància creixent. Hi ha tot un, no sé si el coneixeran, a la tardor del 1936 hi ha una conxorxa que encara no s'ha acabat d'aclarir i probablement no s'aclareixi mai, coneguda com a Afer Revertés, en què un grup de nacionalistes proper a Estat català intenta realitzar un cop de força per intentar o independitzar Catalunya o substituir el poder establert dels anarquistes amb o sense l'eliminació de Companys. I res, és una qüestió que la participació de Batista tampoc està clara, no se sap quins són els límits, quins són els esdeveniments, però és un tema que ha estat estudiat força per Celai de Cal, Arnau González Vilalta, etc., i que encara no s'ha aclarit del tot. Encara no se sap què va passar a la tardor del 36, però es podria entendre una mica com el que va passar als fets de maig del 37, una pugna dins del sector, del bàndol republicà de la guerra. No he pogut entendre, no he pogut saber exactament què va fer Batista, si va participar o no, però el cas és que estava dins de les institucions i en contacte amb els ambients i les persones que van estar involucrades. Per tant, alguna cosa podria saber. De totes maneres, al febrer del 37, un cop passat l'afer Revertés, Batista és nomenat cap escolta de Catalunya i tot el moviment excursionista i escolta es posa sota servei de la Generalitat per evitar que caigui en mans dels partits que estan pugnant, com el PSUC, per fer-se amb el control de diferents peces clau de la societat catalana o estructures de poder. I aquí el tenim formant amb uns quants dels excursionistes que han anat al front amb el president Companys. També és enviat a Madrid, aquí el tenim també Batista amb uns dirigents de la República a Madrid l'any 1937, és enviat a Madrid a organitzar la delegació de la Generalitat allà, però el gran paper de Batista durant la guerra és a partir de 1938. La guerra civil és una guerra amb una dimensió internacional importantíssima, és a dir, per molts és l'avançada de la Segona Guerra Mundial i tots els estats, totes les cancelleries estan pendents del desenvolupament de la guerra, sí, però també del paper que hi pot jugar Catalunya. Per exemple, poso un exemple, quan Hitler entra a Àustria el 15 de març de 1938, està sobre la taula del govern francès enviar l'exèrcit a envair Catalunya fins a l'Ebre, annexionar-la a França i, realment com s'havia fet en moltes ocasions en els segles anteriors, potser com Napoleó per buscar un exemple proper, i així començar la Segona Guerra Mundial posant punt i final a la Guerra Civil Espanyola o no. I aquest tema ha estat estudiat força per Arnau González Vilalta i també hi ha unes gestions de Batista que ara ja anava a partir de l'abril del 1978 a Londres, aprofitant
que Batista parla l'anglès perfectament i que té una presència burgesa però gairebé aristocràtica, ja sap moure en els cercles de poder i sap com pensen els dirigents de l'imperi britànic, doncs és enviat a intentar mediar una pau separada per Catalunya, un cop es veu que la república va camí de perdre la guerra. Tot aquest tema havia estat estudiat per Gregori Mir en aquell llibre, Aturar la guerra, i el que he fet ha estat agafar els documents, tornar-los a mirar i donar-li una perspectiva com vista de Batista. Batista aconsegueix arribar a les més altes instàncies de la Foreign Office, tramet informes a Lord Halifax, es reuneix amb ell, és a dir, es reuneix amb... No hi ha ningú per sobre, podríem dir, o màxim hi ha potser el govern, però dins de les relacions exteriors de l'imperi britànic s'aconsegueix reunir amb els màxims nivells. Passa informes, intenta convèncer-los que entrin a Catalunya, però al final les cartes estan jugades i sabem com va acabar tot plegat. Igualment, durant els anys de la Segona Guerra Mundial, Batista continua a Londres i està d'ençà 1938 i continua assessorant l'exèrcit britànic durant la Segona Guerra Mundial com a expert en el món espanyol. Allà publica moltíssims articles, com ho havia fet als anys 20, a la premsa britànica, intentant influir també a l'opinió pública i intentar que hi hagi un respecte per les institucions catalanes aconseguides durant la República o que directament Catalunya esdevingui un estat independent. Tot això pot ser història-ficció, es pot pensar en els escenaris possibles o hipotètics, però en realitat ja sabem com va acabar i la història és que el franquisme va aguantar durant 40 anys, però bé, hi va haver gent a diferents llocs intentant convèncer els aliats que seguissin l'itinerari París, Berlín, Barcelona, Madrid i que el govern que s'havia anat a l'exili català fos reconegut i que Catalunya recuperés les seves institucions perdudes a la Guerra Civil. Gràcies als seus serveis a Sa Majestat, a Batista se'l fa professor de la London School of Economics cap a l'any 45-47 i també comença a ensenyar a la Universitat de Cambridge. Tot això mentre està assessorant l'exèrcit britànic. Aquí és un moment clau també perquè Batista es queda sense ingressos. Un cop acabada la guerra a Catalunya, la seva família s'ha esberlat completament, la seva germana ha hagut d'exiliar-se a Cuba, el seu germà s'ha fet falangista i s'ha quedat amb el negoci, llavors Batista es troba una mica a la intempèrie. Realment els testimonis que he anat recopilant d'aquells anys són duríssims, de com vivien i enllà de la derrota i d'haver perdut tot, com es trobaven en una situació completament precària a l'exili. Per il·lustrar-ho, crec que ho il·lustra molt bé el que suposa el 1939 per Catalunya és perdem un 2,7% de la població, que en realitat s'ha de tenir en compte que qualitativament aquest 2,7% és el millor que tenia el país. És el millor que tenia el país en aquell moment, sigui intel·lectuals, sigui artistes, sigui joves amb consciència, o ha mort al front, o està empresonat, o ha hagut de marxar a l'exili. L'Arxiu d'Etnografia i Folklore és cremat. Totes les associacions en què participa Batista, siguin diaris, siguin organitzacions culturals, sigui palestres, sigui quina sigui, o estan tancades o estan tancades o han estat prohibides. Molts dels seus amics o han mort, com Carrasco i Formiguera, afusellats, o han hagut de marxar a l'exili. Els seus joves han mort al front. O sigui, el món la Catalunya que deixa... La Catalunya en la que havia crescut Batista, la Catalunya noucentista, desapareix entre 1936 i 1939 i ja no es torna a recuperar mai més. I això, a través del prisma de Batista, es veu especialment bé. Llavors, el que fa Batista a l'exili és intentar mantenir el caliu de la cultura catalana. Durant els 38 anys que va estar... Sí, 38, del 38 al 76 a l'exili. A l'exili també és interessant perquè diguem que la legitimitat de les institucions republicanes es bifurquen. La legitimitat es bifurca. Companys veu que la Generalitat ha estat desacreditada després de la guerra i crea paral·lelament un Consell Nacional Català
per intentar encarar els primers mesos de l'exili. Llavors, hi ha dues institucions, i es veuen en els logos que apareixen a la pantalla, que reivindiquen com a continuadores de la Generalitat i de la legitimitat democràtica i republicana de Catalunya. Una, el Consell Nacional Català, que després refundarà Batista el 1953, i l'altra, la Generalitat, que serà ocupada per Josep Tarradellas. Durant tot l'exili, Josep Tarradellas i Batista seran adversaris com a mínim i intentaran competir per veure qui és que encarna la continuïtat amb les institucions republicanes dels anys 30. Al voltant de Tarradellas seran més aviat els polítics que s'hi acostaran i al voltant de Batista estarà el món de la cultura. Realment, qui dels dos és l'encarnació legítima? Això cadascú pot triar, segons consideri. El que passa al 1977, abans de les eleccions i abans el 76, perdó, abans de les eleccions i abans de la Constitució i de l'Estatut, és que Adolfo Suárez i Joan Carles I mouen els fils perquè sigui Tarradellas i s'accepta que Tarradellas és el president de la Generalitat, però havien passat 40 anys gairebé i poca gent aquí sabia qui era Tarradellas, més enllà de la gent que era nacionalista. Durant 40 anys hi va haver dos exilis diferenciats catalanistes, amb les seves característiques, amb les seves idees, la Batista més aviat separatista, i amb el seu llegat, diguem. Batista, com he dit, se centra més en l'àmbit cultural. Per exemple, funda l'Anglo-Catalan Society, que era una mena de fòrum d'historiadors i d'estudiosos del món hispànic. Hi havia, per exemple, Eliot, John Eliot, que és un dels millors hispanistes viu encara, va ser alumne de Batista. Königsberger, que és un estudiós de l'Europa del món modern, també va ser fins a cert punt deixeble de Batista, o almenys influenciat per ell i les seves visions, i el que fa Batista és intentar estudiar, però sobretot influir en els historiadors del futur. Eliot comenta que Batista tenia tot el despatx ple d'articles, i això ho he vist després, d'articles per acabar i de feina incompleta. Ell estava molt més per intentar fer política, per intentar presentar recursos a l'ONU, per intentar internacionalitzar el cas català i que hi hagués una continuïtat amb premis, amb subvencions, amb beques, perquè la cultura catalana pogués sobreviure a l'exili i quan hi hagués una situació millor a Catalunya, tornar i restablir el que hi havia deixat enrere la Catalunya noucentista. Aquí a la imatge apareixen el doctor Trueta, gran amic de Batista, el propi Batista en vermell i Eliot, com he comentat, l'Anglo-Catalan Society. Batista sobretot es relaciona amb Òmnium, amb el cavaller Floyd, que és Joan Baptista Cendrós, un dels fundadors, i amb ell li proposa iniciatives que poden ajudar a que el català i la cultura catalana pervisqui a l'exili i a la repressió. Després de Vida Nova, que va ser una revista creada el 1953, Batista va ajuntar molts dels intel·lectuals del noucentisme que escrivissin articles. Jo crec que la idea era sobretot deixar testimoni de tots els moviments, per exemple, la il·lusió occitana, que he comentat abans, intentar que no es perdés pel camí i que els joves que pujaven i que no havien tingut més horitzó que el franquisme veiessin que la cosa venia de lluny i que hi havia unes reivindicacions i una manera de fer i una cultura que els transcendien. Batista va agafar la idea de la il·lusió occitana, que venia del romanticisme, com he dit abans, i la va adaptar als nous temps de la postguerra a través d'articles i a través de coneixences i a diferents aplecs que se celebraven cada any. Batista anava al Rosselló i es movia per Occitània quan tenia vacances a Cambridge i després tornava fins que es va jubilar i va decidir traslladar-se el més a prop possible del seu país. També es va relacionar molt amb el Pen Club i a dansar a la seva Fundació Catalunya. És un altre tema, és una associació d'escriptors que encara existeix i que Batista va introduir a Catalunya. Després un altre tema important, no només de la vida de Batista, sinó del secessionisme català, és el canvi que suposa
el 1968. Ocel·la Cal i Fermí Roviralta, que són els estudiosos d'aquest tema, constaten que el 1968 es produeix una ruptura ontològica, que es diu una ruptura completa, és a dir, canvia completament la visió del secessionisme. Fins a aquell moment de la Unió Catalanista a finals del segle XIX fins al 1968 hi ha un secessionisme que es diu separatista, que té unes característiques pròpies, i a partir de 1968 es produeix una escissió dins del Front Nacional de Catalunya que crea el PSAN. Són sobretot els joves que no agafen ben bé els referents locals, estil, posem pel cas, Prat de la Riba i Valentí Almirall, tot i que no fossin independentistes, i no segueixen la línia de la Unió Catalanista fins a l'exili, sinó que introdueixen el marxisme, que aleshores està en boga no només entre els resistents a la dictadura franquista, sinó gairebé a tot Occident. El símbol de tot això és el pas de l'estelada blava a la roja i és el canvi que dona naixement a l'esquerra independentista. Batista no està gens d'acord amb aquest canvi i en recela molt. Ell no li agrada el comunisme i realment aquí és on crec que Batista fracassa, si més no, en transmetre les idees o la cultura del noucentisme a les noves generacions. No és ben bé que no crec que ell pogués haver fet gaire més del que va fer, és molt difícil, però la següent generació es va oblidar d'Occitània, per exemple, i també va deixar de reivindicar l'Alguer, entre moltes altres coses. O sigui, hi ha un trencament entre l'independentisme i el separatisme, les dues formes de secessionisme català. Després podria parlar de com han arribat aquestes idees fins a l'actualitat, però això és un altre tema. També hi ha una altra cosa molt interessant, és als anys, a finals dels 60, el fracàs del maig del 68 introdueix a Europa una ona de violència política força bèstia. Hi ha diferents grups terroristes o de lluita armada, segons a qui li pregunti. Hi ha ETA, hi ha l'IRA, hi ha les Brigades Roges, hi ha el FRAP, hi ha moltíssims grups. Batista crea un, segur, el FAC, inspirat en aquelles experiències que va tenir ell als anys 20 dins de la SEM, Societat d'Estudis Militars i l'Òrmica, i crear el FAC, i això era un dels motius que va portar a estudiar el Batista i no ho he acabat de saber. Ell crea el FAC, però no sé si crea la CASA, època, l'Exèrcit Popular Català, que poca gent el coneix, és més famós Terra Lliure. Doncs va ser un grup creat, gestat a partir de 1969, dirigit per Martínez Vendrell, que és un dels històrics també del separatisme, i que va sortir a la llum pública a l'assassinat del cas Voltor i el cas Viola, dos assassinats en plena transició, i es va acusar Batista i Roca d'haver estat l'inspirador d'aquesta organització. El que no està clar és si els membres de l'organització van convenir que seria bona idea penjar-li les culpes un cop detinguts, perquè Batista va morir el 78 i el cas va esclatar el 79. No se sap si ben bé va ser l'inspirador, si va ser una estratègia per estalviar-se un judici i per despistar la policia, però el cas és que hi havia un grup nacionalista separatista amb unes idees gairebé iguals a les de Batista, i Batista va tenir algun contacte amb la gent que l'integrava amb alguns. Això encara no ho he sapigut, espero investigar-ho. També vaig trobar als arxius una proposta a ETA, quan ETA encara no havia atemptat per primer cop contra persones. Batista i Roca ja estaven en contacte, va estar en contacte a Cambridge amb Madariaga, un dels fundadors d'ETA, i ara vaig trobar algun document del tema, però res, coses que encara no he acabat d'aclarir i espero algun dia aclarir-les. Quedes Batista amb membres del que després ha estat l'esquerra independentista i alguns del Front Nacional de Catalunya, és a dir, que Batista a l'exili encara es movia amb aquesta gent i és molt probable que tingués relació amb el grup. I crec que m'estic quedant sense temps, però ja estic acabant. Pensin, aquí es veu tot el seguit d'organitzacions i associacions i publicacions que va impulsar Batista, algunes. Està el Consell Nacional Català, està els Minyons de Muntanya, està Palestra, està la Unió Excursionista, el seu paper com a delegat del govern català a Londres, etc. L'Arxiu d'Etnografia i Folklore. Realment la vida de Batista
és la d'una figura polifacètica que ajuda molt bé a entendre com una perspectiva independentista, que és una cosa que s'ha fet majoritària recentment. Ara que la major part dels catalans es declaren independentistes, és interessant veure una persona que ho era fa 100 anys i que ho va ser en un moment en què gairebé ningú ho era. Trobo que és força interessant. I res, crec que segur que m'he deixat moltes coses. Si algú vol que aprofundeixi sobre un tema o vol fer algun comentari, ja amb això ja estaré. Si volen aprofundir sobre la vida de Batista, la meva tesi crec que la publicaré aviat. Si no, tenen els treballs que va fer Víctor Castells, que no són ben bé acadèmics, és a dir, no hi ha cites, però que ajudaran a agafar una idea molt clara del que va representar Batista i del que va fer. També hi ha un parell de llibres, que són els de la part superior, amb els seus textos recopilats per Víctor Castells, que també són interessants de llegir. I amb això acabo i moltes gràcies per escoltar-me. No sé si ha hagut un rotllo o què, però ara resto, si algú vol fer alguna pregunta o una intervenció, endavant. Merci.